El matí de Catalunya Ràdio. Falten ara només 2 minuts per 11:45 del migdia. Aquesta veu tan càlida comença a ser una veu ja coneguda per gairebé tothom. Ja fa molts anys que va començar la música, l'Andrea Motis, només en té 17. Els tenim a punt perquè, a més, avui ens regalaran amb una actuació en directe aquí a l'estudi de Catalunya Ràdio. Però abans volem parlar d'aquest disc del Feeling Good, que suposo, Andrea, que vol transmetre el que diu el seu títol. Sí, no? La intenció d'aquest disc és això, bon rotllo i molta música. Què hi ha de diferent, Joan, amb aquest disc? Els músics són pràcticament els mateixos, però l'evolució, òbviament, està en la mateixa Andrea, no? A nivell de madures de la veu, a nivell de poder expressar moltes més coses i, sobretot, a nivell instrumental. Perquè, clar, són 2 anys de diferència i ella està a tope escoltant i treballant bé. Com que aquest disc l'hem anat fent al llarg de l'any, hem anat gravant diversos concerts, doncs un cop surti el sents hi ha coses que canviaries, ja, no? Vull dir que... Però això és bo, penso que és bo, saps? Perquè és com que vas canviant tu, no? Que vas evolucionant. L'evolució no para. Sí. Quin tema ens regalareu avui d'aquest disc? Doncs un tema que es diu Love Me or Leave Me, que ja portem molt de temps fent-lo, però anem canviant-lo. Sí, en el CD, el nou CD està en secció de corda. És un arranjament del senyor Sergi Vergés. I aquí ho farem. De concert del Palau. Sí, i aquí ho farem en un format petit amb la Carla. En format de trio, el sí. Joan al contrabaix, sí. L'Andrea amb la trompeta i la veu i la Carla a la guitarra. Endavant. But I love you only. I'd rather be lonely than happy with somebody else. You might find a night time, the right time for kissing, but night time is my time for just reminiscing, forgetting instead, forgetting with somebody else. There'll be no one unless that someone is you. I intend to be give back tomorrow, 'cause your love is my love, there's no love for nobody else. Forgetting instead of forgetting with somebody else. There'll be no one unless that someone is you. I intend to be independently. Ooh, I want your love, but I don't want to borrow. Have it today to give back tomorrow. 'Cause your love is my love, there's no love for no. Bravo, Joan Chamorro, Andrea Motis, Carla Motis. No només volíem parlar d'aquest disc, volíem aprofitar que estàveu aquí amb nosaltres per parlar d'un disc que, a més, no és només un CD, sinó que és un DVD i un llibret espectacular, ple de fotografies, de records i de moments viscuts amb la Sant Andreu Jazz Band. Un disc, Joan, que suposo que deu ser com un petit tresor.
Sí, bueno, per mi és un regal i perquè realment és la mostra de 6 anys de feina amb tots aquests nens. Alguns ja no estan, perquè quan compleixen 18 o 19 anys pues van a fer a volar per la seva compte. I la veritat, a més, és això que tu dius, que és un llibret amb fotos de molt maques, de van començar, però a més la música que hi ha aquí jo crec que és increïble, no? És una banda molt jove tocant en tres dels més importants músics de jazz a nivell mundial avui. Són Michael Gordon, el trombó, Terrell Stafford, la trompeta, i el senyor Jesse Davis, tot un discípol directe de Charlie Parker. Hi ha molt de jazz, hi ha molt de música cantada també. Bueno, jo estic molt, molt content amb aquest treball. Com tu fas per... Bueno, potser ara és més fàcil, no? Convèncer més nens de que es vagin incorporant a la banda. Suposo que ara que sou més coneguts... Sí que rebo tocades de nois que amb els pares, que, bueno, què tal, què tindria que fer per incorporar-me a les Andorias Band? Bueno, a veure, nosaltres anem fent... Jo no tanco la porta a ningú, això és una cosa oberta. El que passa és que, òbviament, sí que té que haver una dedicació i un compromís, perquè, clar, el nivell que de la música que fem, pues, intento que sigui molt... rigorós, no? Dins de que ho passem molt bé i tot, però clar, s'ha de ser molt rigorós. Si em deies que l'edat límit als 18 anys, jo veig, per exemple, aquí la foto de l'Elsa Armengou, sí, nascuda el 2004. És una nena que té una progressió increïble i, clar, el que passa en aquesta banda és que, per un costat, aprenen ells molt, però jo és que també aprenc moltíssim de la meva feina, que és ensenyar, no? Llavors, en tot aquest és com un banco d'experiències que jo poso tot el que aprenc amb els petits. Llavors, en aquest cas, la Elsa Armengou, la Alba Armengou, el Marçal Perramon, tots aquests que comencen des de molt petitets, no sé com, estan tocant molt, no? És com no sé, és una cosa que anem aprenent tots una Andrea, mica. Els hi ensenyes? Els hi ensenyes la teva experiència, a més, ara, d'aquest vol que també estàs fent tu pel teu compte? Vaig començar la banda, era de les més petites i aprenia de tothom que estava allà, i ara t'adones que, bueno, que més o menys ets de les grans. I sí que, clar, la corda de trompetes hi ha noies bastant més petites i nens, i sí que els ensenyes allò, els hi vas dient, i està molt bé, perquè aprenem molt uns dels altres. Els animes a que converteixin aquesta passió per la música en la seva professió? Sí que és veritat que, per exemple, gent com l'Arnau Junià, l'Iscladat Gira, el Jaume Ferrer, que encara està, però ja està a punt de sortir, o gent d'aquestes edats, doncs realment estan per ells la música és una passió, la música de jazz, i ja estan incorporant-se a el que seria l'escena professional, entre cometes, del món del jazz. No? Molt bé. Joan Chamorro, Andrea Motis, avui amb la seva germana, la Carla, que també ens ha acompanyat en aquesta actuació que ens han fet directe a Catalunya Ràdio. Moltíssimes gràcies per haver vingut. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Ara més que mai, la Ràdio Nacional de Catalunya. Ara més que mai, Catalunya Ràdio.